Aquest és un vídeo diferent en el que vull explicar-te una mica la meva història, qui soc, qui hi ha darrere de Pilates en català i per què pots confiar en aquest entrenament. Jo soc l'Olga Rabassa, tinc 43 anys i soc instructora de Pilates i també soc coach de salut i d'hàbits especialitzada en psiconeuroimmunologia, en PNI, i des de l'any 2021 tinc el meu propi centre a la meva ciutat, a Mollet del Vallès, l'Espai Empodera't, un centre de salut natural, de benestar i de creixement personal, on, entre altres moltes coses, hi ha diferents professionals que impartim classes de ioga, d'hipopressius i de pilates, i en el meu cas de pilates fusió, un mètode en el que combino el pilates amb l'entrenament de força i la mobilitat funcional. I aquests són els 3 pilars de l'entrenament de pilates en català. I vull explicar-te per què confio tant en aquest entrenament. I és que, com et deia, tinc 43 anys, a punt de fer-ne 44, tinc 2 fills de 12 i 9 anys i fa només uns 8 anys jo em trobava en el mateix punt que molt probablement et trobes tu ara mateix. Estava descontenta amb el meu cos, estava mancada d'energia, mancada de motivació i tenia diferents dolors o molèsties, en el meu cas, sobretot a la zona de lumbars i d'aquí de espatlles. Portava una vida totalment sedentària, que havia fet estralls tant en la meva figura com en la meva autoestima i, a més, tenia molt mala postura i això em provocava tots aquests dolors. No podia estar-me, per exemple, més de 10 minuts seguits de peu, que ja començava a notar un dolor bastant fort. Estava completament decidida a canviar-ho, però també era conscient del poc temps que tenia. Era mare, portava la feina de la casa, la feina també fora de casa i no tenia ganes o se'm feia una muntanya haver de dedicar temps a buscar uns horaris fixes, desplaçar-me fins al gimnàs, etc. Aleshores vaig decidir que començaria a entrenar des de casa, però no tenia ni idea, vaig començar a buscar diferents entrenaments per la xarxa, d'entrenadors, d'influencers, de manera totalment aleatòria, i tot i que vaig començar a veure resultats en el meu cos, continuava tenint dolors, continuava tenint mala postura i no em sentia bé del tot. Aleshores vaig decidir apuntar-me a classes de pilates, aquesta vegada sí, fora de casa, i gràcies al pilates vaig prendre consciència del meu cos, de quines eren realment les meves necessitats, de quina era la postura correcta, la manera bona o correcta també de realitzar els moviments sense afegir més estrès al meu cos ni a les meves articulacions. Aleshores, gràcies a aquestes classes de pilates vaig començar a integrar tots aquests principis, tota aquesta manera en els meus entrenaments i és aleshores quan vaig començar a veure resultats de debò. I així és com he creat Pilates en català, perquè tu puguis tenir tot allò que a mi m'hagués agradat trobar ara fa 8 anys quan vaig començar a entrenar des de casa amb ganes de millorar la meva figura, la meva autoestima i també la meva postura i, com et deia, totes aquestes molèsties i dolors. I vull explicar-te que si jo he pogut, tu també pots. Si jo he pogut millorar la meva figura, veure com una mica tot tornava al seu lloc, reduir el tant per cent de greix i augmentar, en canvi, el tant per cent de musculatura, trobar-me molt millor, millorar la postura. Ara miro fotografies de fa 10 anys en les que em veig amb una postura molt dolenta, molt encorbada. Ara em veig molt millor. I tot això també sent conscient de que les dones tenim algunes característiques que ens fan especials i, per tant, als meus entrenaments també posem atenció al sòl pelvià, són respectuosos amb el sòl pelvià, són entrenaments on no hi ha impacte per no fer-nos malbé tampoc les articulacions i tot i que són classes més dinàmiques que el pilates clàssic, són uns entrenaments en el que no acabaràs traient el fetge per la boca perquè és una de les principals causes que abandonem l'hàbit de l'esport, sobretot aquelles persones que no tenim o no estem acostumades a fer-lo habitualment. I tot això t'ho porto, a més, en català, perquè l'estona d'entrenament és una estona en la que estem totalment concentrades en el nostre cos, en el que estem fent, apaguem la ment més analítica, aquesta ment en bucle que tenim durant tot el dia i poder, per tant, entrenar amb la teva llengua és una manera d'integrar molt millor tots els exercicis que estàs fent i, per què no, si hi ha la possibilitat de puguis dedicar-te a aquesta estona en català, doncs puguis fer-ho gràcies a Pilates en català. Doncs espero que la meva història et serveixi, et motivi i que vegis que si jo he pogut aconseguir-ho, tu també pots.